Hola, benvinguts una altra vegada a la nostra xerrada amb la cerca de respostes a preguntes que no sempre ens resulten fàcils de plantejar ni còmodes de tractar. Estem amb l'espai i el que la Bíblia ens diu. Soc en Jordi Abad, us parlo amb molt de gust, acompanyat de bons amics. El pastor Joan Carles Penyalbert, què tal? Hola, què tal? Benvingut. I el tècnic de so, l'Edgar Pérez, que no diu res, però està aquí a darrere controlant que tot surti bé. En el programa passat vàrem veure dues expressions contraposades i tibades entre si. La paraula de Déu, certament moriràs, i la promesa falsa de Satanàs, certament no moriràs. I vàrem començar a veure que aquesta tensió no es limitava al jardí de l'Edén, ha ressonat al llarg de la història. Molts intentem harmonitzar les paraules de Satanàs amb les de Déu. Per aquest, l'advertència de moriràs es refereix només al cos físic, efímer, immortal, mentre que la promesa, certament, no morireu, seria una al·lusió a una ànima o espírit immortal. Però funciona aquest plantejament? Es poden harmonitzar les paraules contradictòries de Déu i de Satanàs? Hi ha una ànima o espírit immaterial que sobreviu conscientment a la mort física? Què ens diu la teologia, Joan Carles? Hola de nou, Jordi. Salutacions a tots els que ens acompanyen en aquests moments en la recerca d'una mica més de llum amb temes tan importants com entendre millor com ens afecta l'amor a l'ésser humà i, sobretot, el pecat. Ja, l'últim dia ja vam comentar que desobeir d'alguna manera les instruccions del que ens dona la vida ens trencava la confiança entre les nostres relacions, primerament amb Déu i després amb tots nosaltres, no? Però referent a l'ànima i a l'esperit immortal, hi ha molts intents filosòfics i fins i tot científics per respondre a aquestes preguntes. Però com a cristians, nosaltres tenim que anar a buscar el fonament que hem dit més d'un cop que es troba a la Bíblia, a la paraula de Déu. Hem de reconèixer que només el Déu Totpoderós, el que ens ha donat vida, el que ens va crear i ens coneix a detall a cada aspecte de la nostra vida i de la nostra naturalesa, és el que està capacitat, no?, per respondre a aquesta gran pregunta. Així que, bueno, aquí tenim el repte. Ojalà que en aquesta tarda podem servir les nostres reflexions amb la paraula de Déu, els escrits que ell ens ha llegat a través de, primerament, els patriarques i després els profetes i apòstols, puguem veure amb més claretat la realitat, com ens afecta a la mort. Llavors, doncs, endinsem-nos a considerar com la Bíblia defineix la naturalesa humana i la condició dels éssers humans en morir. Fem-ho llegint precisament la descripció que ens dona de la creació de l'ésser humà. Llegeix tu mateix. El Gènesis, el capítol 2, el verset 7. Aquest passatge és importantíssim per entendre aquest tema. Diu així: llavors, el Déu Etern va formar l'home amb la pols del terreny i li va insuflar a les narius un alè de vida, i l'home esdevingué un ésser vivent. El relat del Gènesis declara que, primerament, abans d'arribar a aquest moment de la creació de l'home, en el sisè dia de la setmana de la creació, aquest Déu meravellós, totpoderós, va començar a donar vida primerament als animals terrestres i, en segon lloc, a l'ésser humà. I el va donar aquesta vida i ho especifica a Gènesis 1, 27, com una parella, home i dona. I si ens apropem més amb els detalls de la creació de l'home, veiem que hi ha coses que té en comú amb els altres éssers vius, com és a l'insuflar-los aquest alè de vida que hem llegit a Gènesis 2:7, però tenen una peculiaritat a l'ésser humà. I com llegim amb Gènesis 1:26 i 27, diu: Déu va crear la humanitat com a home i dona, a imatge i amb semblança de la deïtat. Aquí estriba la gran importància de com a nosaltres es va donar un do que el resta de sers vius no els hi va donar, que és la imatge, la capacitació de la consciència de reconèixer que nosaltres existim amb un propòsit en aquesta vida i que tenim quelcom en la nostra ment que ens fa discernir entre lo correcte i l'incorrecte, entre lo bo i lo dolent. Això li anomenem nosaltres consciència. És interessant que quan anem al text hebreu
Les dues paraules que defineixen primerament l'alè de vida o esperit de Déu és ruach, que tenim en comú tots els sers vius de la Terra, però quan anomena l'altre concepte, que és el d'ésser vivent o ànima vivent, en aquí ja utilitza el vocable nefesh haya, que literalment vol dir ànima vivent. Així és que és molt, molt interessant, perquè jo fins abans d'arribar a aquest text sempre havia tingut una gran confusió entre el que és esperit i ànima. Per mi eren una mateixa cosa, no tenia ben clar definir on començava un i on deixava de ser l'altre. I aquí el text, especialment en hebreu, ens obre tota la claretat al concepte de la nostra naturalesa des del mateix moment de la creació. Per tant, no som un... no som, o no tenim una ànima que pugui existir separada del cos. Més aviat som un ésser viu, o sigui, una ànima vivent. Com a resultat de que ens entra l'esperit de vida amb un cos que estava inert i sense vida abans. O sigui que cap part aïllada de l'ésser humà, separada de la persona així en conjunt, té una existència conscient. Té que estar tot junt. Així ens ho explica i ens aclara la paraula de Déu. Nosaltres, amb les noves tecnologies, qualsevol jove que li plantegem, per exemple, una il·lustració d'un smartphone o de les CPUs o tots els equips informàtics amb els que treballem, sabem que en el moment que nosaltres li traiem el que és la font d'energia, de res ens serveix el disc dur amb tota la informació que ens identifica a nosaltres, no solament com a usuaris, sinó com a propietaris personals d'aquest equip. No serveix de res. Necessita una energia que li doni vida per poder arribar a aquella informació que és diferent a la de tots els altres equips. Allà hi ha tota la nostra memòria, totes les nostres prioritats, les famoses cookies, que ens tenen a tots una miqueta ja acribillats. Sí, sí. No, això que estàs dient és interessant, perquè... clar, nosaltres podem tindre el hardware i podem tindre el software, però si no tenim la font d'energia, el software desapareix. Clar. O sigui, no és que estigui guardat del disc dur, és que desapareix, perquè no és el disc dur, no hi ha paraules, no hi ha dibuixos, és una altra cosa. Pues és una bona il·lustració. Sí, sí, sí. Sí, no, però, a veure, el que els científics estan esbrinant i investigant i en què consisteix la vida. Encara no saben exactament en què consisteix, perquè si ho sapiguessin ja l'haguessin pogut fabricar, ja l'haguessin pogut crear. Per sort no han arribat aquí, no? Per sort per tots nosaltres. Com aquells pocs grams de teixit, de carn, d'ossos, de fibres musculars, poden arribar a cobrar vida. Clar. Això és un misteri. Sí, és que realment aquí ha topat la ciència amb les seves limitacions humanes, no? Què és l'únic que diferencia una cèl·lula viva d'una cèl·lula morta? Solament a l'alè de vida que li dona Déu. I això, amb un microscopi, per molt potent que sigui, mai ho trobaran, perquè és un poder que ve de lo alt, és misteriós, i no se'ns ha donat arribar a comprendre la formació de la vida. Doncs això és un tema que no solament els científics, sinó la gent del carrer, els que anem, els d'infanteria, no? Els que anem cada dia caminant pel carrer, a vegades ens resulta, en fi, misteriós, desconegut. Perquè el fi i el cap, tant els animals com els éssers humans, morim. Tots morim. I clar, la mort física implica el cessament de la vida. Però si no entenem bé quina és la filosofia de l'ésser humà, la naturalesa de l'ésser humà, ens costarà admetre que quan l'alè de vida es retira, s'acaba el software. O sigui, queda el hardware, però el software desapareix, no està a ningú puesto. Clar, el problema que hem tingut des de segles són les influències d'altres creences que no tenien res a veure amb la nostra creència jueu-cristiana. I clar, s'han anat ficant i, clar, producte també de no tenir un contacte directe amb la paraula de Déu per tants temps, pues fa que aquests errors es vagin arrossegant generació tras generació. Vam esmentar un dia passat allò que es coneix popularment com la immortalitat de l'ànima. És a dir, que quan et mores, es mor el cos, però l'ànima no es mora.
Però clar, amb l'exemple que ens has posat del software, el hardware i la font d'alimentació, l'ànima desapareix. No és que es mori ni que sigui vivint, desapareix. Sí. Però a més tenim el text bíblic que és molt clar en aquest sentit i no deixa cap mena de dubte. Aquí trobem amb el profeta Ezequiel 18, versets 4 i 20, bueno, afirmacions molt rotundes, no? Diu així, mireu, totes les ànimes són meves, tant l'ànima del pare com l'ànima del fill són meves. L'ànima que pequi, aquesta morirà. Ara a veure aquí qui és el valent que diu, no, jo no he pecat mai, no? Mai. Així és que jo seré etern. No, pues la paraula de Déu ens diu una altra cosa i el sentir comú nostre també, no? El que passa que moltes vegades l'orgull humà vol combatir amb el sentir comú, no? De reconèixer que no sempre les coses les fem bé. El verset 20 torna a repetir la mateixa idea. L'ànima que pequi, aquesta morirà. El fill no pagarà per la iniquitat del pare, ni el pare no pagarà per la iniquitat del fill. La justícia reposarà damunt del just i la impietat pesarà damunt del malvat. Res que hagi estat infectat pel pecat pot sobreviure. Perquè com ja vam veure l'últim dia, el que es danya en el moment que pequem és la relació de Déu i la distanciació amb la font de la vida és el que ens provoca la mort. I som nosaltres que ens separem voluntàriament d'aquesta font de la vida, perquè entra en la nostra consciència, en el nostre nefeix, ostres, sóc pecador. Encara que no pugui o vulgui reconèixer, el meu subconscient em delata i identifica clarament, no, hi ha un problema aquí. Sí, llavors estic pensant que en aquesta posició les teories o les creences o les posicions religioses que admeten un purgatori, un infern, o sigui, una estadia on aquestes ànimes estarien treballant, esperant, en fi, pendents de qualsevol cosa que passi a l'exterior, això s'esvaeix, això desapareix. Sí, però al final ha sigut també producte de la invenció i la creativitat de la ment humana perquè la Bíblia mai ens parla d'això. Llavors, com soluciona la Bíblia aquest problema? Perquè, clar, si nosaltres morim, desapareixem, com el software que desapareix, llavors que després ve la Bíblia, ens diu la vida eterna i Jesús ens salva, segona vinguda de Jesús, tot això, com ho arreglem? Gràcies a Déu, tenim molta més informació a la paraula de Déu. Tenim, per exemple, el profeta el Salomó, no? Es va deixar escrit en el seu llibre Eclesiastès, sobretot en els versets de l'1 al 7, què és el que passa amb l'esperit que torna a Déu i què passa amb l'ésser humà i, sobretot, com ens porta a la memòria aquest text el no oblidar mai quin és el nostre origen. Perquè el que ens dona origen a la vida és el que té l'única solució a la nostra mort. Anem a comentar aquests versets perquè no tenen desperdici. Endavant. Diu així. I recorda't del teu creador en els dies de la teva joventut, abans que arribin els dies dolents i vinguin aquells anys dels quals diràs no em plauen gens. Abans s'enfosqueix el sol i la claror i la lluna i les estrelles i tornin els núvols passada la pluja. Quan tremolin els guardians de la casa i s'encorbin els homes forts i pleguin les molineres de tan escasses i s'enfosqueixin les que miren per les gelosies. Quan es tanquin les portes del carrer, en abaixar-se el soroll de la mola i s'alci la veu de l'ocell i emudeixin totes les filles del cant. Quan fan vessar de les puixades i es té por de fer camí, mentre l'ametller floreix i la llagosta es fa pesada i esclata la tapera, l'home se'n va al seu estatge etern i les ploraneres ja ronden pel carrer. Abans no es trenqui el lligam de plata i se'ns miscoli el gresol d'or, abans que s'esclafi el càntir a la font i la corriola s'esverli dins del pou, acaba dient, i la pols torni a ser a la terra que era i l'esperit torni a Déu que el va donar en recorda del teu creador. Una metàfora ben poètica tota aquesta. Molt poètica, no? Molt poètica,
que comença en el nostre origen, ei, recorda't d'on vens i recorda't del que t'espera, perquè has pecat, i tot això passarà. I quan som joves sembla que la mort està molt llunyana, no? Després cada vegada veiem com més propera, però al final mai sap quin és el nostre moment de passar el descans. Precisament que això vindrà. Sí, i al final, la conclusió final de tota aquesta metàfora que ens fa? Tenim que tornar al Creador. Per què? Perquè el Creador realment és el que té la solució al nostre problema, a la nostra mort. D'alguna manera, la mateixa Bíblia ens parla de que hi ha, després de la mort, una assegurança de que hi haurà algo més, que hi haurà la solució del cristianisme és la resurrecció. Com podem estar segurs de la resurrecció? Bueno, quan anem al text bíblic, des de el llibre que creiem que és el més antic de la Bíblia, que és el llibre de Job, ja en el text de Job ens diu com hi ha una assegurança d'aquests primers moradors de la terra, creients de les promeses del Senyor, una assegurança en la promesa de resurrecció. I hi ha diferents textos, per exemple, tenim... A veure si el trobo per aquí. Tenim aquest text ja en Salms 146, 4, per exemple, d'on surt el seu alè i torna a la terra i en aquest mateix dia moren els seus pensaments. Aquesta és una descripció bíblica perfecta del que passa en el moment de la mort. Els textos antics sempre es va tenir clar que l'ànima i la consciència a l'hora de morir es perdia, moria juntament amb el cos. Però on estava la promesa, on estava l'esperança? No en una immortalitat de l'ànima, sinó a la resurrecció dels últims dies. Eclesiastes, per exemple, que ho va escriure el rei Salomó, tenim Eclesiastes 9, verset 5, que diu «Els morts no saben res». I més endavant dirà també el verset 10 «No hi ha obra, ni feina, ni ciència, ni saviesa a la mort». Són declaracions que declaren que a la mort hi ha una total inconsciència. Tot això a on s'emporta? Amb el pensament que deien els avantpassats nostres que quan tant els joves com els més grans morien, hi havia dues expressions que s'utilitzaven. Per una banda, l'expressió d'unir-se al poble de Déu. Qui moria amb la fe de les promeses de la resurrecció, ells d'alguna manera s'unien al seu poble, els seus avantpassats. Aquí tenim en l'Antic Testament exemples amb Moisès, amb Aaron, també amb Abraham, en Gènesis 25:8. Però també hi ha el concepte de van dormir amb els avantpassats. A Primera de Reis 2:10 està parlant de la mort del rei David i com ell tenia clara la consciència de que els que morien dormirien amb els seus pares, amb els avantpassats. I surt l'expressió dormir. I qualsevol de nosaltres, quan parlem d'anar a dormir, entenem que la nostra consciència descansa, que no estem precisament el que... Hi ha molta gent que té problemes per anar-se a dormir precisament perquè el raonament no, té un problema de desconnexió, no? Quan se'n va al llit. No, no. El dormir profund, l'avantatge que té sobre el nostre cos és que ens desconnecta i ens relaxa i realment entrem en aquest descans profund. La mort, en l'Antic Testament, té, igual que en el Nou Testament, contínuament aquesta similitud amb l'estat del que està dormint profundament, descansant. Inconscient totalment. Sí, sí. No, estic pensant que la mort és quelcom que ens afecta a tots, tant als pobres com als rics, els grossos, els prims, els llestos, els tontos, o sigui, tots els éssers vius acabem morint. Com deia una frase, que no me'n recordo qui la deia, diu, la vida és com un joc d'escacs. Quan s'acaba, totes les fitxes van a la mateixa caixa. Sí, sí, sí. Llavors, tots anem al pols, que és d'on vam sortir. Ahí està. I d'alguna manera, Déu té guardada la nostra, el nostre registre. Sí. El nostre ADN. Així és. I igual que ens va fer una vegada, doncs ens refarà una altra vegada. Sí, sí, o sigui que això no ens té que preocupar. Al final, moltes vegades, hi ha dos condiments que s'ajunten per defensar la immortalitat de l'ànima.
Una és el desconeixement del relat bíblic, per una banda, però una altra important és la falta de fer moltes vegades de reconèixer que tenim un Déu tot poderós, que igual que és poderós per crear d'una matèria que sembla que no tingui vida, vida, té el mateix poder per ressuscitar aquell cos que ha perdut la vida, perquè li ha arribat el moment del descans. Moltes vegades és aquesta falta de fe el que ens provoca el no reconèixer què ens diu la paraula de Déu i aferrar-nos a creences molt més difícils de defensar, ni tan sols científicament o empíricament, no? És que no són defendibles. No? És molt més fàcil creure amb el que és el relat bíblic. Home, a veure, quan un accepta el relat bíblic i accepta l'existència de Déu i accepta aquest plantejament, creure en què Déu et pot tornar a crear, perquè ell té el registre, té l'ADN, té els planells, no? Com si diguéssim, mira, un arquitecte té una casa, però la té amb planells, no la té físicament. I gràcies a que la té els planells, doncs els paletes i els mestres d'obres i poden fer aquella casa. Doncs Déu té el nostre registre personal, llavors ens pot recrear. I si pensem que Déu és poderós per fer-nos una vegada, tenim que creure que és poderós per fer-nos una altra vegada. Així és, així és. De fet, en cap lloc de les Escritures es troba cap declaració de que, d'alguna manera, els justos rebin la recompensa i els dolents el càstig en el moment de la mort, com moltes vegades se'ns ha explicat. Jo hem dit, els patriarques, els profetes, sempre han estat ben segurs, igual que els apòstols, de que això no és així, de que arribarà un moment en què Nostre Senyor Jesucrist tornarà a la Terra, tornarà per ressuscitar els morts i que hi haurà un doble resultat d'aquesta resurrecció, però serà en aquell moment, no abans, quan hi haurà una separació, no?, dels justos i dels malvats, dels que han acceptat a Jesucrist com el seu salvador personal, segons el seu coneixement, i els que l'han rebutjat obertament perquè s'han estimat més estar en una vida de pecat i aferrats a les coses terrenals sense tenir valor en les coses celestials. Sí, sí, tot això que ens estàs explicant és força interessant i ara estic pensant, me'n recordo que una vegada em van tindre que operar, van fer una operació, vaig entrar en un quiròfan, em van ficar una anestèsia i jo no sóc conscient des del moment en què em van posar la indicció que no sí, vaig sí. veure ni com em treien l'agulla perquè ja m'havia dormit, no sóc conscient fins que em vaig despertar. O sigui, no és solament el somni de la mort, perdó, el somni d'anar-te'n a dormir, uh-huh. perquè dius, bueno, estàs somiant i somies que, jo què sé, tens una aventura, no sé què. No, no, quan t'operen és que ni somies. Sí, sí, et deixen en blanc, no? En blanc, total. Totalment en blanc, no? Doncs això podria ser un exemple o una manera d'entendre aquesta sí. situació transcendental per nosaltres. O sigui, que Déu, d'alguna manera, té guardat la nostra existència per refer-la, replantejar-la... Sí, sí, amb la nostra identitat, tal qual ens pertoca a cadascú, no? Doncs això és una bona esperança, és una bona notícia. Sí, jo sempre he pensat, sobretot pels meus éssers estimats que han passat ja al descans, que jo prefereixo, però 10.000 vegades més, sapigué que els meus pares estan descansant, no patim pels seus fills quan ens van mal les coses, sinó que estan dormits esperant que el nostre Senyor torni a despertar-los pel seu nom i poder-los abraçar. Doncs això és una bona notícia, especialment per aquells que diuen que se'ls hi apareixen, no sé, els seus pares, els seus amics, els seus germans, de nit, de dia, que se li apareixen, que no sé què, que sàpiguen que no s'apareixen. No. Que no. Si s'apareix algú, no és ni el seu pare, ni la seva mare, ni el seu germà. Ho anirem estudiant en properes setmanes, però veurem com realment tenim un contrincant, un enemic, que és un mestre de l'engany, que té poder per fer tot això, no? Però que res té a veure amb la condició o la naturalesa dels morts. Doncs fins aquí el nostre temps d'avui. Ens ha resultat interessant descobrir qui és el veritable estat dels morts. I aquesta visió ens tranquil·litza i ens deixa una porta oberta a l'esperança de la que tanta escassetat tenim avui en dia. Gràcies, Joan Carles, per les teves apreciacions i per les teves orientacions. Moltes gràcies a tu.
I a tots vosaltres us agraïm també la presència, l'escalf que ens doneu, i us esperem el proper dia per seguir esbrinant més vers aquesta esperança. Fins la propera. Gràcies per acompanyar-nos. Ens veiem. Propera.